Bé, molt bon dia. Com ja ha dit Jordi, comencem la sessió d'avui amb una ponència sobre la situació de la llengua en l'àmbit de la creació de continguts a internet. Precisament aquest va ser el tema de l'edició anterior del curs de Sociolingüística. Si vau assistir, doncs ja l'heu conèixer a Aitor Muñoz, perquè l'any passat també el van convidar. És d'aquestes persones reincidents en el curs de Sociolingüística de la Rosia. Ell és estudiant de Comunicació Audiovisual a la Universitat Jaume I de Castelló i també es dedica a la creació de continguts en català a les xarxes. Si voleu seguir-lo i veure què és el que fa, l'heu de cercar com a LletTV. I el trobareu tant a YouTube com a Instagram, com també a altres plataformes que són una mica més recents, més actuals, TikTok, Twitch, etc. D'altra banda, Aitor també ha creat i coordina ara mateix la plataforma poblet.info, de la qual suposa que ens parlarà. Què és aquesta plataforma? Doncs bé, és un directori que aplega tota la creació de contingut feta en valencià i per això l'hem convidat a la Lucía perquè ens parle de les dades i de les perspectives de futur sobre el consum de continguts en valencià a internet. Aquest és un tema que certament és molt rellevant per al futur de la llengua, perquè això ja s'ha dit en algunes de les intervencions anteriors. Les generacions més joves ja no consumeixen mitjans convencionals, no consumeixen mitjans, podríem denominar-los tradicionals, sinó que ara consumeixen continguts a la xarxa, a les xarxes socials, i per tant també hem de procurar que aquest àmbit siga un àmbit de normalitat, un espai de normalitat lingüística. No m'allargaré més, simplement vull agrair-li a Aitor que hagi acceptat de nou la invitació a participar en aquest curs. Gràcies, et dono la paraula. Bé, moltes gràcies. Bon dia. Benvingudes a una hora on anem a parlar del meu tema preferit, que és les xarxes socials i el contingut que es crea en valencià. Estic molt content de tornar així, de veres, perquè m'ha agradat molt poder vindre l'any passat i conèixer el que es fa a aquest tipus de cursos i de fet estar un temps després el que també es fa al COI i m'ha agradat molt la seguideta i el grup de gent que es fa així. I creieu que estic molt content perquè he rebutjat un viatge a Palma tot pagat aquesta cada setmana per a vindre així, perquè a la vegada que estem així s'està celebrant la Ferrada, que torna a ser una trobada anual de la creació de contingut en català dels distints territoris catalanoparlants i s'ajunta ahir la creació per fer unes jornades molt interessants, però bé, l'altre 50% de Poblet està allí, junt amb moltes altres creadores que hem enviat i serà una jornada també molt xula. Per presentar-me, per a qui no em conega, soc Aitor Muñoz Hortelano, soc d'ací d'Altea, d'ací costat. Creo contingut a les xarxes socials des del 2015 i va ser a partir del DENE on vaig començar amb el projecte LletTV, en el qual a partir d'ahir van vindre tots els projectes en clau en valencià i em va canviar la vida. Coordino aquesta plataforma poblet.info, de la que ara vos contaré, si encara no heu entrat, i he estat també col·laborant en algunes iniciatives com el programa L'Esquad d'Apunt, que és l'únic contingut juvenil que hi ha i no està ni en antena, és a dir, el tema del contingut d'Apunt és un tema a parlar també. També col·laborem amb el diari La Veu, ja que en Poblet tenim un acord i ells ens ajuden a canvi. Jo vaig escrivint articles d'actualitat sobre la creació de contingut per als lectors de La Veu i també estic ahí en Ràdio Altea fent cosetes. I a banda estic acabant els estudis de comunicació audiovisual a la Universitat Jaume I, on inclús el TFG també estic orientant a aquest tema, del que parlarem avui. Per començar un poquet, vaig arreplegar diverses de les idees que vaig esmentar l'any passat. Jo ho comparava un poc com que l'any passat vaig vindre a fer primer de creació en valencià i avui vinc a fer segon, perquè n'hi ha dades i n'hi ha més intensitat, jo crec, del que parlarem. Però per fer un poc una retrospectiva i centrar-nos en com hem arribat així, realment el contingut en valencià es comença a veure a les xarxes el 2015, quan creadores com Mistagles, el Renau, Pau Díaz comencen a fer vídeos en valencià perquè les naix així, i no havien trobat a ningú que en aquell moment compartira cap altre contingut a les xarxes socials en valencià. I amb els anys es fa un xicot de grupet que el 2018 culmina en una revista digital de creadors en valencià, de youtubers en valencià. El 2018, Roser Espinós, estudiant de periodisme a la Universitat de València, crea un projecte per a una assignatura que és una revista de youtubers en valencià.
I aleshores aquest producte, diguem, que crea, que li interessa la plataforma per la llengua i així com que comencen a finançar, durant un temps és l'espai referent a l'hora de trobar aquesta informació sobre el valencià a les xarxes socials. El que passa que amb el temps comença a caure en desús perquè Rosia Espino se'n va estudiar un màster a Madrid, Valentú es queda en altres mans que l'abandonen i bàsicament mentre estem aprovant de la pandèmia és quan ja cau absolutament en el desús. Abans de la pandèmia, el 2019, com havia mencionat abans, és quan comença el meu canal de YouTube en valencià i ahir, jo en aquest moment realment no havia trobat cap altre contingut en valencià a les xarxes, no és que m'haguera posat a buscar-lo, sinó que jo després d'estar fent quasi 5 anys contingut de videojocs en castellà, que era el mainstream, el que tot el món feia i per el qual jo també m'havia llançat per imitació al contingut que consumia, doncs bueno, jo creava aquest contingut i va haver un moment on vaig parar i vaig dir m'haveix fer alguna cosa que de veres me pleni ara mateixa, no? I vaig decidir fer vídeos contant les meves anècdotes i les meves historietes i les coses que m'agraden i fer-ho com s'ho contra el meu millor amic, que és en valencià. I per tant ahir va començar. Aleshores ahir vaig començar a conèixer a aquests creadors i creadores en valencià i sobretot va ser en l'arribada de la pandèmia on ja no solen ser youtubers en valencià. Fins a aquell moment, principalment, quan algú començava a crear contingut a les xarxes, es llançava a YouTube. Però en la pandèmia, plataformes com Twitch, com TikTok, com Instagram, de veres comencen a rebre un gran cúmul de creadores que comencen a generar continguts també en aquests distints formats, no? I és aleshores quan me n'adono que, de veres, jo crec que he fet un moviment, jo en aquest moment ja estava molt atent a donar-me del que s'estava fent, no? Els continguts que s'estaven generant des del País Valencià, i per tant començava a tindre's ubicats, però tot i això al final era una llista molt llarga de gent. Recordo alguna vegada quan algun amic o algun conegut em preguntava «Ostres, que hi ha més gent que fa contingut en valencià? Doncs passa-meu». I clar, dic, què faig? Li va ser 40 enllaços, no? Tenia com aquesta necessitat personal de dir «Ostres, vull algun lloc que pugui recollir-ho i poder enviar-ho fàcil a la gent». I d'altra banda, es junta en que el 2021, a l'inici, el 21 de gener, a punt trau una notícia que posa 5 streamers valencians que competen a Twitch. I d'aixòs 5 streamers valencians, com podeu endevinar, no hi ha ni un que utilitzi el valencià a les xarxes socials, no? I aleshores va ser quan em vaig parar ahir i vaig dir, no, pot ser això. Dic, a punt, que és el nostre principal mitjà de difusió, la radiotelevisió pública valenciana, i en clau valenciana, doncs penso que una notícia com aquesta també hauria de parlar de creadors que fem el contingut en valencià perquè fem coses igual de guais que la resta, tot i que no tinguem milions de seguidors, no? I bueno, va crear una certa polèmica en xarxes perquè entrarem al debat i tota una baralla de comentaris que al final el que em van fer pensar és dir és que hem de fer veure que realment així hi ha un grup de gent que està fent coses guais i no se li està donant aquesta visibilitat, no? Perquè sabem que les xarxes socials són un món globalitzat i per tant tendeixen a viralitzar aquells continguts que puguen arribar al major nombre de la població. Per tant, partim des d'una base on en un context, les xarxes socials no ens van afavorir, de moment, mai, a l'hora de compartir els nostres continguts. I bé, un mes més tard, sense tenir ni idea de com fer una web, vaig fer una web, perquè vaig creure que era necessari. De fet, ho vaig fer en directe a Twitch, qualsevol persona que estiguera darrere la pantalla hauria tingut un poc més d'idea, podria haver-m'ho copiat i haver-ho fet millor, però no ho va fer, i a dia d'avui que ningú ho ha fet, i amb el temps m'ho hem anat professionalitzant. Però és això, vaig crear una web que es diu poblet.info en un inici per a, de cara a la galeria, doncs això ser un directori, un repositori dels creadors i creadores i projectes que hi ha en valencià a les xarxes categoritzat per plataformes i d'altra banda internament per a crear comunitat, no? Per a que nosaltres mateixa ens adonàrem, ens coneguérem i moltes vegades ens donàrem aquesta palmadeta a l'esquena necessària de motivació perquè al final recordem que el 99,9% de la gent que estem a les xarxes doncs ho fem per passió, perquè un dia que s'ha vellit ens ha necessitat compartir el nostre contingut del que ens ha vellit i així ho hem fet, no? Per tant, creia que era necessari aquest recolzament mutu entre iguals per a créixer, no? I doncs amb el temps Poblet ha esdevingut molt més que això. Si entreu a la web, el que podem trobar, per una banda, és, com veieu, categoritzar per plataformes. Hi ha actualment, així comptant tant canals actius com inactius, un grosso de 45 canals de YouTube, 73 d'Instagram, 42 de TikTok, 56 podcasts, dels quals 30 són actius, després parlarem específicament de cadascun dels formats, 32 canals de Twitch i també hi ha revistes digitals, comunitats i tendes en productes en valencià. En total, uns 40 projectes en valencià, de xarxes socials. Alguns actius, altres ja inactius,
Però, bueno, això ens vol dir que sí, que hi ha hagut gent en l'actualitat, en el passat, i esperem que segueixi en el futur, que ha pensat que era una bona idea, que era un món tan global, com són les xarxes, no? Doncs compartir un contingut per a una població en concret, no? Per a la gent que pugui entendre el català o vulgui aprendre. Ahir mateix, per exemple, mentre estàvem així, vaig rebre un missatge d'una persona, ens era una parella, que era un xic d'Amsterdam, que deia que estava traient el B1 de català, però no, trobava poques referències de la variant d'ací i que volia que continguts i tal. I, ostres, doncs, n'hi ha més gent enllà que s'interessa per la nostra llengua i dia a dia ho trobem als nostres comentaris i és molt guai, no? Que al final hem de recordar que tampoc no sols nosaltres som gent d'ací, perquè la nostra llengua té interès més enllà, no? D'altra banda, en la web, amb el temps, vam crear el botó de temàtica que trobeu a baix, per a demostrar també que els continguts en valencià no sols paella, casalla, horchata i fartons, no? Perquè moltes vegades es tendeix a pensar que a les xarxes socials, els que creem en valencià, sols parlem sols ens referenciem en el nostre folklore, i és veritat que són els continguts més viralitzats i per això potser es pugui tendir a pensar així, però la realitat és que hi ha moltíssims continguts i moltíssimes temàtiques, no? I per això vam crear aquest apartat per a que la gent pugui entrar ahí i trobar contingut de literatura, d'humor i entreteniment, de ciències socials, d'aprenentatge de llengua, de videojocs, de cine, de sèries, de televisió, i demostrar així que hi havia tot tipus de gent, no? Que en el seu cap ha pensat que era una bona idea crear el contingut que li havia i no tindre complexos de fer-ho en valencià. I d'altra banda, també estem tirant iniciatives endavant. L'última, per exemple, va ser la gala, la segona gala de la creació de contingut en valencià, celebrada a València, un esdeveniment per guardonar als creadors de contingut, però sobretot per ser un punt de reunió gran, no? El major dia de l'any, la major reunió de creadors en valencià a l'any, doncs això, per a conèixer-nos i motivar-nos i tirar endavant totes juntes, no? També, junt amb la CICOM, hem fet este setembre i octubre una formació de 4 sessions, gratuïta, una formació molt vàlida amb conceptes no de com fer un bon vídeo, com tenir un bon vestit... No, o sigui, conceptes de màrqueting, conceptes de creativitat, conceptes psicològics, conceptes de gestió de comunitats, de burocràtics... O sigui, aquests problemes reals als que ens enfrontem dia a dia els creadors i com partim des d'un absolut autoaprenentatge, doncs no han tingut mai aquest suport, no? Per tant, això, aquestes iniciatives que a banda del web i la comunitat per dins intentem vertebrar per a posar als creadors en valencià en referència i donar-los el suport que crec que cal, no? Però bé, com dic, això és un poc el que comentàvem al principi de xerrada l'any passat i este any venim a entrar en matèria, perquè com soc un friqui de la creació, soc jo crec l'única persona a la Terra que ha replegat totes les xifres dels seus creadors i el seu creixement per tal de vindre així a contar-vos a vosaltres. Primer de tot, mencionar-vos que vaig fer un estudi que podeu trobar al web, ara eixirà per allà el QR, analitzant el creixement de creadors en l'últim any des de xifres arreplegades a l'agost del 22 a l'agost del 2023. Per tant, qui ho està petant? Així he tret un poc d'aquest estudi que ara entrarem en detall, un poc destacar què està fent cadascuna de les persones més mencionades, no? Primer de tot, Cabra Fotuda és la persona que més seguidors té al País Valencià i jo crec que quasi a Catalunya. A TikTok té més de 200.000 seguidors, que és una autèntica barbaritat la comunitat que arrastra Cabra Fotuda, així de la Vila Joiosa. A més, el grau de professionalització al que està duent els seus continguts, més que els seus continguts, ja la seva tasca, la seva vida, no? És a dir, ell ja treballa 100% d'això i amb molt de seguiment, amb moltes col·laboracions, amb molts projectes i per tant està assolint un grau que és un poc on tot el món mira, no? Quan mira cap amunt està Cabra Fotuda en aquest sentit, en el nivell de professionalització i exemple, no? D'altra banda, Alegria de Poble és un xic de ballada que ha passat de no existir a tindre, crec que 45.000 seguidors a TikTok, ara 26.000 a Instagram. O sigui, ha pegat un esclafit tremendo a través d'uns continguts superpropers, ell en el camp contant el seu dia, donant un missatge motivacional, parlant de temes de natura, de temes, no sé, val molt la pena veure i el creixement que ha pegat és espectacular. De fet, és la persona que més està creixent al dia, 199 seguidors al dia. 199 seguidors al dia, és una barbaritat de gent i és brutal, no? D'altra banda, Tres Voltes Rebel és una il·lustradora també molt coneguda que a través de les seves il·lustracions i fer-ho
en valencià, ha aconseguit amb una comunitat de més de 100.000 seguidors i també és una dona que està totalment professionalitzada en la seva tasca de la il·lustració i per la qual se fa el seu nom i tot a través de les xarxes socials. D'altra banda, la tia Vicentica és una dona que fa humor i també les xarxes socials li han servit per a professionalitzar aquesta tasca. Ara mateix ella s'entrega a la seva web totes les setmanes de shows i els plena de shows d'humor i li va superbé. L'altre dia a la gala guanyava el premi a la creadora de l'any. També estan nominades també en 4 categories, és una dona que també ho està petant molt i ho viu molt al dia, està molt contenta i també val molt la pena seguir de prop. Després va l'Enardat, una xica de Borriana, que és de les més joves i també du un ritme de vídeos que ningú duem. És a dir, un dels problemes que ens trobem els creadors de contingut és que, clar, al final compaginem això en els estudis, en la feina, en la vida social, però tot està clar, no? I això fa que no puguem dur un ritme idíl·lic que ens imposa, que és el que ens posa les xarxes socials per estar allà a tope, però ella també algun dia petarà, és a dir, moltes vegades quan ens trobem diem calma, sí, calma perquè va ser un ritme loco, però és que ella ho viu així, la creació de contingut jo crec que la viu també com una salvació a moltes coses que ha viscut i ho ha agarrat amb moltíssima força i per tant està creant també una comunitat molt gran. Després l'Escola Impicet, que és aquest format on jo també estic col·laborant, que és després d'un primer apropament en Plisplay com a programa d'apunt que parlava que s'emitia en xarxes socials i que va ser, no va assolir el format idíl·lic que només un programa de xarxes i per tant no va funcionar molt bé. Aquest segon format, produït per 310, està funcionant molt bé, ha aconseguit més de 10.000 seguidors a Instagram i crec que més de 12.000 a TikTok. Sí, al ser un ritme de producció, perquè darrere hi ha un equip de televisió, és a dir, jo quan vaig a gravar estan tots els guionistes que han preparat les 30 preguntes, el director de fotografia, el sonidista, el director, totes les necessitats, no? És a dir, és un ritme i un equip de televisió, per tant, pugen, crec que són 3 o 4 vídeos al dia i aporten, per una banda, no són purament creadors de contingut que ens a casa han tingut el tub de llibre i tal, però sí que és veritat que de forma indirecta i quasi directa ens ajuden, perquè fan que el valencià tinga molta més presència a les xarxes amb molts continguts que difonen i que a partir d'ahir la gent pugui conèixer la resta de creadors. Per tant, molt bé. El Docent pel Cafè és un d'entre tants altres podcasts que ho està petant molt. Podria haver posat qualsevol altre, però el Docent pel Cafè són dels que més visualitzacions estan tenint. És veritat que els podcasts no podem arreplegar les xifres perquè sols veiem les de YouTube. Les visites, per exemple, de Spotify sols són privades i per tant hauríem de parlar amb cadascun dels podcasts per saber quantes tenen. Però el Docent pel Cafè és un dels que més veuen per lo que és a YouTube i a seguidores. Però en general molts podcasts, com per exemple de Parquineo, Gent Random, estan duent molts dels seus programes al terreny presencial i això és molt bo, sobretot de cara a la professionalització, perquè això reben una remuneració. De fet, l'any passat el Docent pel Cafè va estar així i que és una forma molt bonica de dur endavant tot el projecte, d'un podcast així. I m'he posat a mi perquè, suposo que tinc a mi mateix una cosa que estic fent bé, però estic ahí en moltes xarxes creant molt de contingut i entre dies a Twitch, este últim estiu vaig fer la Copeta, que va ser un esdeveniment presencial a lo grande, un torneig de bàsquet de 18 equips de gent que venia fins a Catalunya. Teníem en la pista un material de 30.000 euros audiovisual de retransmissió, perquè ho vaig fer en col·laboració amb l'Ajuntament i amb tots. Vaig posar tot el meu servei, el vaig donar a l'esdeveniment que vaig preparar durant 2 mesos amb la intenció de ser un esdeveniment gratuït, que no li costarà diners al que venia a jugar, que no li costarà diners al que venia a veure'l, que no me costarà diners però que tampoc guanyarà diners, és a dir, anem a passar-ho bé, totes juntes en Arteas i jugant a bàsquet i fou un esdeveniment, és veritat, a l'altura de pressupostos altíssims, però el que vaig fer és rodejar-me de totes les institucions i col·laboradors i empreses que feien falta per a poder fer un esdeveniment amb tot el material necessari, amb els premis, amb tota la dinamització i amb tots els amics i amigues que vingueren a realitzar l'esdeveniment. Va ser allò xulíssim, la veritat. Però bé, entrem en matèria, en l'informe. D'acord? No estan tots actualitzades, ja vos dic, les últimes xifres de la RSSI, en aquest informe que podeu trobar al web, són d'agost del 23. YouTube, què passa amb YouTube? YouTube és una de les plataformes que més enrere s'està creant. Com mencionava que al principi era la principal plataforma on se creava contingut, ara és realment al contrari, no? En l'últim any hem passat de 49 a 51 canals, hem passat de que acumularen en total 67.000 seguidors a 80.000.
Les visites han pujat mig milió, més de 6 milions i mig de visites en tots els continguts, o la majoria. Pobleta repleguem la gran majoria de creació en valencià, és a dir, és impossible estar com super al dia, segur que hi ha diversos canals que se'ns escapen i això, però bueno, són les xifres més pròximes que hi ha arreplegades. I hi ha més de 4.600 vídeos muntats en tota la plataforma. Doncs, bueno, cal destacar, per exemple, el canal d'Aina Montferrer, una dona que bueno, ella treballa a la Universitat de València, és molt reputada en el món del valencià, i bueno, té un canal i tot un projecte de divulgació del valencià i d'aprenentatge que és brutal, i bueno, és l'única creadora que supera el milió de visites a YouTube en el nostre valencià. D'altra banda, mencionar també canals com Patallabal, de Sant Puiggermà, Home Roig i Gos Pelut i Alba Moiset, que Alba Moiset també és d'Altea, que són els canals que més actius han estat a YouTube, tot i ser, ja us dic, una de les plataformes més inactives, diguem, en valencià. I d'altra banda també mencionar, per exemple, Miss Tagles, que ha sigut, jo crec, la creadora icona de sempre a YouTube en valencià, que ha ocultat molts dels seus vídeos i per tant ha retallat moltes visites en molts vídeos. No sé per què, però bueno, ja prou temps inactiva i en algun moment ha decidit que volia amagar molts vídeos. Per tant, també això ha fet baixar l'oferta del valencià a YouTube. D'altra banda, a Instagram hem passat de tindre 51 comptes arreplegats a 69, ara ja, com heu vist abans, que he mencionat ja crec que 72 o 73, de 235.000 seguidors a 518.000, s'ha doblat en un any, de 27.000 publicacions a 39.000, mencionar que la fotuda, que és efectivament la persona amb més seguidors tant a TikTok com a Instagram, 3 voltes revers, com us he mencionat abans, Valen Ardat pel seu ritme, que l'any passat, en l'agost passat, tenia 400 seguidors i ara té més de 6.000, ja us dic en moltíssims de continguts compartits. I també especial menció a Música en Valencià, que és un home que du molts anys fent una tasca de divulgació, de gravació i de compartir tota aquella música que es crea de grups del País Valencià i en valencià, i que la gala va guanyar el Premi Millor Contingut Musical de l'any, que fa una tasca brutal i que ha trobat també la professionalització després d'un temps de dur endavant el compte, i també és un compte que us recomana molt seguir. Per tant, Instagram, després ho mencionarem un poc les conclusions de cada xarxa social, però és de la xarxa que més està aconseguint la gent seguidors, perquè per a visibilitat la xarxa que més és TikTok. De 33 comptes que tenim registrats, en agost ja en tenim 40, ara alguns més, de 367.000 seguidors a 470.000, i visites, likes, és a dir, clar, ara mencionem la diferència, de 9 milions a 12,8 milions de likes. Cal fer així un apunt, i és que mentre no s'ha de comptabilitzar igual les visites de YouTube, les visites de TikTok. Per què? Perquè nosaltres quan entrem a YouTube, nosaltres passem i anem veient les caràtules del vídeo, i si entrem, ja és aleshores una visita. Però a TikTok no pots fer això. En TikTok tu ja entres en el vídeo i passes i ja has entrat en el vídeo. Aleshores, per a realment comparar-ho, s'hauria de veure les impressions en YouTube. En YouTube, si veieu les estadístiques, estan les impressions d'un vídeo, és a dir, les vegades que una persona ha passat la teva caràtula per damunt. Aleshores seria l'equiparable. Per això, en TikTok, les visites són molt més exagerades que en la resta de xarxes socials. I també perquè ha sigut una xarxa social que ha canviat les normes del joc. És a dir, fins abans que TikTok es viralitzara, en qualsevol altra xarxa, ser viral era un premi. Uno de cada tantíssims vídeos havies de lluitar per a aconseguir de repente petar-ho. TikTok és al contrari. TikTok tu puges el primer vídeo i segurament vas aconseguir més de 1.000 visites, sense tindre seguidors. TikTok posa a l'abast de tot el món ser viral. Això és xulo, però com a creador dius que guai, no? Quantes visites? Però per d'altra banda, perquè també dona visibilitat a moltíssims discursos i moltíssimes persones que potser no serien justament qui ha de difondre missatges a una gran població. I per tant, canvia les normes del joc i ja us dic, la visibilitat que s'aconsegueix en aquesta xarxa, a diferència de la resta, és molt notòria. Com us mencionava, Cabra Fotuda, el que més seguidors té, amb 213.000, quasi 6 milions de likes, quasi la meitat dels likes en valencià són seus. Alegria del poble, un ritme tremendo, com us he dit, 190 seguidors al dia nous. I destacar un canal com Gina Martínez, Maria Mandarina i l'Esquadra Pixel, que són dels més actius i dels que més han donat que parlar este darrer any. Ens anem a Twitch. Twitch és la plataforma més inactiva, pot ser, o amb menys creació, i també amb menys creació en valencià.
de 29 canals en agost del 23 a 33, però realment actius som 4, som 5, som molt poca gent, la gent que estem activa a Twitch. És una creació molt més complexa, requereix d'un material més exigent i d'una professionalització, una preparació més gran, i per tant és més difícil que els creadors que s'animen a crear-hi perquè és més complex a l'hora de començar a crear contingut. I també Twitch és una plataforma que va néixer per a replegar, Twitch, no ho he mencionat, és una xarxa de retransmissions en directe. És a dir, tu entres ahí i entres al moment, com si vos connectares a la televisió i estàs en un canal de televisió, el moment, tu veus el moment. Després els directes es queden guardats durant un temps, però la gent no va allà a consumir vídeos que ja s'han emès, sinó que entra al propi directe. I per tant això, és una xarxa social que va néixer per a replegar el contingut gaming, el contingut de videojocs, i que, tot i que ara es fa a tot tipus de contingut i esdeveniments, realment és la xarxa que més costa que la gent comença a entrar a consumir. Però d'altra banda és la xarxa on més comunitat es fa, perquè tu estàs en un contacte directe amb els espectadors. Jo si ara mateix estaria fent un directe, tindria el meu xat de gent que està escrivint i vas contestant, i per tant realment és una conversa contínua entre creador i espectador on tots dos agents són igual d'importants. Destacar canals com TT Junior, també d'Altea, i de fet parlarem de territoris, perquè he fet un estudi que encara no he publicat i volia compartir-ho avui amb vosaltres. TT Junior i Cime Valenciana, que són les persones més actives, quasi tots ells estan en directe i con una programació i un seguiment digne de remunerat i digne de tenir molta més visibilitat. I d'altra banda, destacar el meu canal, el de Besugo Xavier, no sé què fic, també, i destacar això, la retransmissió que vaig fer l'estiu passat de la Copeta, que va ser el major esdeveniment fet a Twitch en la nostra llengua i que va assolir molt de seguiment i per tant estic molt content, sobretot per haver fet possible una cosa així i sobretot fer veure que hi ha més enllà. Moltes vegades veiem la gent que està pensant si li avellis, llançar-se a compartir un vídeo, fer alguna cosa tal, moltes vegades no es llancen, una per vergonya i dos per material, perquè diuen, és que jo que seguís que este streamer té un ordinador, una càmera, que jo no tinc aquest supermaterial i per tant jo no puc començar a crear. I al contrari, és que tot el món hem començat en res i a partir d'ells com han fet els casos. I quan no ho trobes, te rodeges d'amics i de gent que sí que te pugui ajudar a fer-ho possible. Per tant, llançar aquest missatge, la Copeta vol dir llançar un poc missatge, que tot el món podria estar així fent-ho perquè són els rodejats de la gent que fa falta per a poder fer-ho. També mencionar que Twitch, tot i ser la xarxa menys activa, també és la xarxa on més cooperació s'ha fet entre creadors. Ha hagut iniciatives com Paella Land o Extreme-Cat, que són una sèrie de videojoc Minecraft, ens juntem en un món cooperatiu i juguem ahí totes juntes. Doncs bé, hem aconseguit ser més de 20 persones a la vegada en una sèrie jugant a la vegada, durant el temps que durava la sèrie. Això no ha passat en cap altra xarxa. No n'hi ha un reel a Instagram amb 20 creadors de contingut emergent, no n'hi ha un vídeo a YouTube amb tantes col·laboracions, una sèrie. És a dir, que a Twitch, justament els creadors som els que més ens hem ajuntat per compartir aquesta comunitat. És la realitat. Si ara ens posàrem tots d'acord en directe per fer una hora de directe durant el dia cadascú, realment el públic seria molt el mateix, perquè hem compartit molt de públic arran de fer aquestes iniciatives cooperatives. I d'altra banda, podcast, com vos mencionava, realment no tinc xifres sòlides perquè la majoria de xarxes on comparteixen el seu contingut no es pot arreplegar els oients de forma pública. Alguns sí que m'ho van compartir, però si es tinguera tots, els diries, si no preferís que no. Però el que volia mencionar especialment, hem passat de 45 a 143 podcasts. En l'actualitat ara mateix n'hi ha 30 podcasts actius en valencià, alguns setmanals, alguns quinzenals, alguns mensuals, però 30 podcasts, si n'hi haguera una ràdio cultural valenciana, és que n'hi ha contingut de sobre per poder aprofitar moltíssimes hores del seu contingut, perquè hi ha contingut de molta qualitat. I així vos volia destacar la quantitat de temàtiques que abarquen els podcasts. A diferència d'altres continguts, o sí, per exemple, YouTube, hi ha un que fa de futbol, l'altre que fa de... Però és que en podcast ja comença a xafar-se temàtiques, de cine i sèries, ja n'hi ha 3 podcasts que parlen d'això, conversacionals i tal, ja n'hi ha no sé quants podcasts, n'hi ha una oferta molt gran, com entre literaris, gent random, un cabàs d'històries que estan així presents, llegim a l'andana, el primer podcast impulsat per una editorial, a més d'un tots els professionals, com Xavier i Amàlia Garrigós.
Podcast d'entreteniment, com són el de Sopa Cafè, la secció del Susat, de Parquineo, cine i sèries, Sinestèsia, la veu en off, la taula fosca, més Sinestèsia, destacar que duen 11 temporades. L'altre dia es vaig veure presencials a València i vaig parlar amb ells perquè no havia parlat mai amb ells i me digueren que des del 2009 duen endavant d'aquest podcast i bueno, ho fan amb una professionalitat absoluta. Podcast musical, com Sampleo, Polis, Go de Rap, Poli Portes, que també vaig fer jo, i, bueno, i més que hi ha, és a dir, i moltes més temàtiques. L'Opiste, que és un podcast de videojocs i tecnologia, CCCC Podcast és un podcast també impulsat per Amàlia Garrigós, entre d'altres, que es parla del propi museu, de les exposicions que es fan allí, un podcast que també va guanyar el podcast, no? Este any al Premi Contingut, Premi Podcast de l'any, i a Catalunya el Premi Sonor a podcast experimentals també de l'any. I bueno, molts més podcasts. Us anime a entrar al web de Poblet i si vos agrada el tema podcast, entrar perquè trobareu una oferta que segur vos satisfà, no? Moltíssim. Per tant, un poc com a valoracions, conclusions d'aquest informe que vaig fer, que ja vos dic, m'he centrat únicament en xifres i dades per a aquest primer informe. Tinc intenció de fer més anàlisi, però per aquest primer que vaig fer i que podeu trobar a la web, doncs les valoracions són un poc aquestes, no? La impossibilitat, per una banda, de comparar-nos amb continguts com el castellà, perquè vos he mencionat abans que en TikTok, per exemple, tots els creadors acumulaven 12,8 milions de likes. Pues ara, si un creador en castellà molt conegut fa 3 vídeos ja ens ha superat en visibilitat a tota la nostra història de la nostra llengua en TikTok, enteneu? I així en cada xarxa social, és a dir, es genera una quantitat de contingut abrumadora a les xarxes socials en totes les llengües, en totes les parts del món i és impossible comparar-nos en aquest sentit a nivell de números. Si la diglòssia que patim i la situació de la nostra llengua en tots els àmbits, com parlava de l'educació i en tota la resta, és poc esperançador en les xarxes, en aquest sentit, és difícil perquè jo vos ho he dit abans, al final les xarxes socials són un mitjà globalitzador i tendeixen a la globalitat i el 90% de meus amics amb els que parle valencià dia a dia entra a Twitter i posen un tuit en castellà mentre li segueixen els seus 4 amics en valencià. Qualsevol persona que s'inicia a crear contingut és que quasi segur que ho pensa fer en castellà perquè tot el que consumís és en castellà. Volia a nit fer una aportació, però com m'havia d'anar no vaig poder esperar fins al final de la taula, i és que jo l'any passat vaig estar fent més de 30 tallers a instituts, parlant justament un poc d'això, del que estic parlant, i jo pels passadissos escoltava, i el que escoltava era la entonació d'Ibai, del Chocas, de Io Juan, és a dir, m'adonava que l'oci que consumeixen cada vesprada els joves són aquests creadors, aquests referents que tenen a les xarxes socials, i per tant, clar, si el seu oci és en castellà, si entren a les xarxes socials i no troben valencià, perquè és molt difícil, perquè és difícil que ens recomanen les xarxes socials, si encenen la televisió i no tenen ni un contingut juvenil o infantil en valencià, com podem esperar, no? Que és un poc difícil dir-ho així, és un poc... Però és la realitat, per això hem d'insistir en aquesta idea de que la gent ha de veure que les xarxes socials no sols és un mitjà on la gent entra per a fer-se viral i vull arribar a ser iballanos, no? Hi ha gent que també vol entrar i vol fer el seu contingut per a compartir-ho en la seva agenda més propera. Jo quan feia el meu contingut en castellà fa uns anys, era molt guai entrar a les estadístiques i veure 20% de visites a Argentina, 15% d'àudios. Jolín, que guai, no? Gent de tot el món m'està mirant. Però asseguro que és infinitament més reconfortant entrar a un concert de la Fumiga i que hi hagi 40 persones que hagin vist els seus vídeos, saps? És infinitament més reconfortant adonar-te que la gent que et segueix i que et respecta i que valora el que fas, te la vas a creuar així al dia a dia, no? I bueno, és molt més agraït i bueno, a mi m'ha canviat la vida, ja us ho he dit. Però no. D'altra banda, el que mencionava al punt és un poc aquest autoodi, aquesta dificultat per a que la gent entenga que les xarxes socials no sols és un mitjà viralitzador per a tot el món, sinó que també pots fer contingut per a la teva gent d'ací, no? I el que és veritat, no existeix una visió generalitzada per a reivindicar la cultura pròpia en aquest espai. Ja us dic, és un espai global, és difícil establir aquesta idea. Entre els creadors que estem en valencià, doncs sí, la tenim, però entre nosaltres, no? Hem d'anar augmentant aquest espai i anar donant a conèixer aquest punt de vista que pot ser que també ells els tinguin, però ningú els ha presentat, perquè encara no s'han trobat amb aquest mur, no? Amb aquest dilema. D'altra banda, per a ser un poc més optimistes, 240 contes, 240 projectes que en algun moment han pensat que havien de ser en clau valenciana, amb una forma concreta de parlar, amb una forma concreta de comunicar, amb una temàtica concreta, amb un estil concret. Existeix molta oferta i molta qualitat. Per tant,
intentem que els creadors que hi ha ara donar-los aquest suport. La gent no se n'adona que no costa res compartir el reel que he penjat o recomanar aquest podcast en un tuit o compartir-ho amb els amics més propers que tenen en un grup. No costa res i fa moltíssim, de veritat que fa moltíssim perquè és l'eina que ens cal per a seguir obrint aquests camins. I quants més creadors hi ha, més oferta hi ha i no és rivalitat. És a dir, no hi ha una competència roïna, no hi ha una competència al contrari, és a dir, que a una li vaig a bé significa que a mi també em pot anar bé, que les quals li vaig a bé significa que a tots ens pot anar bé i que podem compartir aquesta comunitat, que els seguidors que han descobert a Cabra Fotuda demà podrien conèixer a mi. No és una rivalitat roïna i si ho duem en comunitat, no? Hem de ser conscients de volta en quan entre nosaltres col·laborar i tindre'ns en compte per a tirar endavant les nostres iniciatives. I és veritat que cada vegada hi ha més casos de remuneració o professionalització. Jo, per exemple, al final, entre els tallers, xerrades i certs encàrrecs i tal, doncs sí, m'he professionalitzat i he pogut invertir en aquesta càmera que ara està gravant, he pogut invertir en un ordinador, he pogut invertir en tot el material que m'ha fet falta i dir molt content que allò que me divertís i me divertia i me divertirà, ha passat a ser algo en lo que, bueno, pues per això estudio audiovisuals i per això estic en este camí, perquè la meva idea és seguir per ahí i estic veient que està sent viable per tot el que estic fent, per tant, supercontent. Igual que jo, cada vegada més gent es va trobant amb aquestes possibilitats de remuneració i de professionalització del seu contingut. Per tant, un poc per a conclusions de cada xarxa social, després de les xifres establides, mostrades, us diria que TikTok és on realment es nota que es pot aconseguir una major visibilitat. D'altra banda, Instagram és la xarxa on més seguidors es van quedant els comptes de la gent, on més es van fidelitzant en aquest sentit. A YouTube és veritat que, tot i que va caient en la inactivitat, és la plataforma on més tirada tenen els continguts que no caduquen, és a dir, els continguts, per exemple, d'aprenentatge. Perquè si jo no sé les normes de la dièresi, les puc buscar avui o les puc buscar dins de 2 anys. I potser el vídeo és de fa 4 anys, però jo el veig. Altres vídeos, per exemple, contant l'experiència meva d'avui anant a no sé què, potser en uns mesos ja no té tanta rellevància, no? Però, per tant, aquests continguts d'aprenentatge i que no caduquen en aquest sentit són els que més triomfen, perquè al final van a aconseguir visites avui i van a aconseguir visites dins d'anys, si la gent els seguís buscant. Els podcasts, com vos dic, és el contingut en més auge on més creadores comencen a crear, perquè és veritat que és molt tentador. Al final pots començar un podcast amb les teves amigues, perquè és un podcast conversacional on no tens vergonya, no tens aquesta por, moltes vegades al començar en grup i aquest últim any s'ha hagut un creixement molt gran en aquest sentit a nivell de creadores. I Twitch és la plataforma on més vincles genera entre la comunitat i entre pròpies creadores. I ara vinc a parlar d'un informe que encara no he publicat i que volia esperar-me avui per a compartir amb vosaltres. I és que fa un mes vaig demanar als creadors, a través d'un formulari, que em donaren el dato de quina comarca som i quin ús, quin registre utilitzen de la nostra llengua als seus vídeos i per què. Per tant, hi ha hagut un total de 63 respostes, d'entre les quals podem destacar, per exemple, la Marina Baixa, és la comarca on més creadores hi ha. No sé, fantàstic, meravellós, pot ser la teva també de les que més pobres que sí, unes quantes. Destacar, darrere, Marina Alta, València, Horta Sud, Plana Baixa. Les que estan en blanc és que o no hi ha ningú o no m'han contestat, és a dir, n'hi ha molts creadors, com veieu, 63 respostes de 240 projectes en total, molts també en la inactivitat, al final m'ha contestat pot ser la gent més activa o que ha perdut 2 minuts en entrar al correu i veure un missatge, no? Però això són les xifres, és a dir, aquest és el mapa pintat de... l'únic mapa, és a dir, no n'hi ha altra font d'aquestes, soc l'únic friqui que ha decidit buscar, no? I ho anirem completant i ho anirem actualitzant amb el temps, però a partir de quan tingui un rato el penjaré ja a la web i es podrà consultar, no? Què més he demanat així? L'ús que fa, no? És a dir, així preguntava, quin registre llenguatge no fas servir al teu contingut? Sent el valencià formal estàndard propi d'un informatiu, per exemple, no? I 5, el valencià col·loquial que podries utilitzar amb les teves amistats, no? O un espai així molt col·loquial, no? I aquestes són les meves respostes, de 47 respostes, aquest és el que ens trobem, i m'he de manejar així per a llegir-vos un poc els comentaris. L'1, doncs destaquen molta de la gent és perquè fa aprenentatge de llengües, no? Ho faig servir
ho faig de forma conscient el contingut que faig a xarxes, perquè el meu compte treballa amb la normativa, ja que soc preparador de títols oficials, tal, i comenta tot i que els stories i tal, doncs, a millor no soc tan exigent en aquest sentit. I l'altre diu, per exemple, l'última resposta és d'Amàlia Garrigós, i dia perquè soc periodista amb més de 30 anys, fent ràdio en valencià, i faig un treball professional i exigent en la seva llengua, no? Ella mateixa és que exigeix i se registra els seus continguts. I d'altra banda, doncs, anem a l'altre extrem, quins comentaris trobem. Doncs en sis natural, encara que també encaixa en la temàtica del podcast, és a dir, que entenc que els sis aixina, però també els agrada que ells aixina, perquè és la forma en la que consideren que volen connectar segons el contingut que fan. I això, depèn del tipus de contingut que estic creant, jo deixo un o l'altre, en entorns més distints el nostre col·loquial, i així en sis natural fer-ho, fem així de forma conscient, perquè volen comunicar d'aquesta manera, no? És a dir, aquest és l'espectre, no? D'un punt i l'altre. Tota la gent és conscient, pel que veig, a una més de forma natural i no s'ho ha plantejat tant, i altres perquè sí, perquè volen utilitzar aquest registre formal o perquè realment volen fer veure que es troben en una conversa on l'espectador es pugui sentir pràcticament integrat, no? Pel to distès que pugui arribar a tindre. I al davant d'ací, comentaris són els que m'han posat després de tot. Com a lingüista m'interessa moltíssim l'ús que es fa a les xarxes en valencià i personalment crec que hauríem de mantenir el llenguatge genuí, però sense caure en el parany de parlar en castellà. Tot i això és el que jo he decidit fer, però crec que és molt valuós utilitzar els sistemes col·loquials, intentar ser tan estàndards, almenys per donar visibilitat a la realitat de la llengua. Així passa una cosa, i és que els creadors en valencià, alguns sent lingüistes i altres no, estem creant el registre de xarxes socials. Ningú ens ha posat les normes, no? Per tant, realment estem començant a fer un ús el que ens sembla apropiat al moment. I això té coses bones i coses dolentes. Té coses bones perquè potser siga, per una banda, la gent més apropiada perquè, ja que coneixes els mitjans, puguen preguntar, però d'altra banda no tenen aquesta vessant científica que té un lingüista per a determinar, no? Per exemple, Carles, que és la persona que ha impulsat la part de la teoria del projecte de l'acceleradora, comentava: en el teclat del mòbil no és fàcil fer una de la geminada, no? On està el punt i mig? Has de buscar-lo, no? Però si la gent ja no l'escriu, aleshores, quan la gent escriu un tuit ho fa ràpid i no busca la geminada. I ostres, per tant, en el registre de xarxes socials va caure en desús la geminada, doncs sí, cau en desús. Entonces, que s'hem de plantejar si en el teclat ASCII integren eixa de la geminada de fàcil accés o no, va desaparèixer en l'ús de... Pues aquestes qüestions, realment no n'hi ha ningú que les estigui regulant i són els creadors, els únics que, com són els que proven, perquè són els únics que comuniquen ahí, són els que s'estan trobant en aquests dilemes, no? Que no estan molt assolits, no? I, bueno, d'altra banda, descarregar el teu comentari, el pitjor valencià és el que no es parla. És a dir, en les xarxes socials, això, cadascú és conscient del registre que fa, però el que volem és comunicar en valencià i, per tant, ser entesos en valencià, ser respectats en valencià i reivindicar aquest espai propi, no? Per tant, jo abogo això per fer un bon ús de la llengua, però sent conscient del registre que utilitzes i justificadament, no? I tampoc destrossar la nostra llengua. Al final, hem de mantenir uns marges, jo crec, en aquest sentit. I, bueno, aprofitant que pues, bueno, hi ha molt professorat o futur professorat, vinc a fer unes propostes, jo crec que poden ser valuoses per a l'aula, perquè no sé si vosaltres heu integrat continguts per a les vostres classes, però hi ha gent que sí. I una de les principals propostes que me trobo a l'hora de professors quan contacten amb nosaltres és fer un treball de recerca de creadores per a la seva exposició en classe. És a dir, un profe de valencià que plantejava. Investigueu per grups de 2, per exemple de 3, creadores de contingut en valencià o creadores i grups de música, això mateix m'ho ha fet. I bueno, d'alguna forma s'organitzen per a, ja sigui que la professora els presente certs perfils i ells agarren, no? Per fer un filtre d'agarrar certa gent que pot interessar o no, o donar-los al web del poblet i dir, busqueu i exposeu-me aquests creadors. Unes setmanes fem unes exposicions de 5 minuts d'aquest creador. Per què se diu això? Perquè pensen, no, això te dona publicitat gratis i ja està. Per una banda, estàs fomentant l'oci en valencià, perquè com comentàvem, tot l'oci que consumeixen la gran majoria de joves és en castellà i més en les xarxes socials. Ja els estàs integrant, estàs plantejant-los un treball que els estan dinsant en el seu món i d'aquesta manera pot ser que comencen a veure-li un poc de curiositat i no sols com un treball de faig això i m'oblide, no? D'altra banda, per descomptat, competència oral, si vols després t'ho passo, la presentació i tot. Les propostes m'interessen, ¿verdad?
I això, no? que crec que és important un treball així perquè de forma indirecta s'estàs integrant a un tipus d'oci que potser si als pocs els puga picar la curiositat ja enxasse. Jo un dia vaig fer una broma que estava jo en directe i entrava un i diu hola tal, estic fent un treball sobre tu, no sé quantos, i jo m'he pues traga la casalla, la punta esta, no sé què, quan s'ho guarda després. Però és molt bo i és molt interessant i de fet molta gent, de vegades rep missatges, als creadors realment ens encanta rebre missatges perquè molta gent es pensa que som gent inaccessible, que no... Jo quan m'envies missatges, pues jo el veig, no? Te conega o no te conega. I la gent s'ho pren amb molta il·lusió i la gent que està fent un treball i me demana una entrevista per a... Jo encantadíssim i els alumnes encantadíssims perquè poden completar el seu treball, no? Per tant, crec que genera un ambient de positivitat i de foment d'un oci en valencià que crec que és interessant, no? També, d'altra banda, plantejar treballs creatius com a afegit a una tasca rutinària i mostrar-los exemples d'altres creadores. En què reflexionem això? El dilluns, per exemple, vaig estar en Benidorm amb alumnes de l'IES Mediterrània per el Dia de les Lletres en valencià, no? De les lletres valencianes. I ahir els vaig plantejar de fer-los veure, i una proposta així a la professora, de que llegir-se un llibre que els posen... Bueno, primer els va fer veure als alumnes que allò d'imposar a llegir-se llibres no és perquè te vulguin obligar de forma, no, sinó perquè el professorat intenta buscar un llibre que te pugui interessar, que pugui introduir-te a la lectura i de vegades s'aconseguís i de vegades no. I vaig dir, i si feu la volta i trobeu vosaltres mateix l'interès al llibre? Com? Jo, per exemple, en l'assignatura de castellà, en tercer, si no m'enganye, me van posar a llegir Robinson Crusoe. I em va agradar tant que em vaig inventar en un canal de YouTube una sèrie de Minecraft en un amic on ens muntàvem la ficció de Robinson Crusoe i el professor era Vicent Fuertes, no sé, Vicent, mos seguia en la sèrie, no? Se va posar a mirar-la. I va passar de fer un treball de llegir un llibre a, bueno, me monte tota una pel·lícula i me gaudisc infinitament més eixa lectura. No vos dic que li plantegeu fer una sèrie de Minecraft, però sí que, per exemple, pugui ser un afegit o un plus el fet de fer un vídeo de resum a mode de TikTok de minut i mig del llibre, fer una espècie de mini-trailer, no sé, activitats d'aquest tipus que puguen trobar interessants per dur al seu terreny i trobar un poc més d'interès i un poc més d'emoció al fet de llegir un llibre i de fer un examen o de fer un escrit, no? Plantejar-los això com un plus o com una part de la nota, no sé. Fer ús de continguts formatius per reforçar la teoria vista a classe. Alguns dels creadors que fan contingut d'aprenentatge de llengües, com per exemple a les píndoles del profe, un exemple, ell profe de valencià, era a l'institut, i ell conscientment feia píndoles formatives per a després passar-les a l'alumnat. I així, d'una banda, qui les volguera buscar a YouTube i trobar-les, fantàstic, i després a l'alumnat li oferia aquest material de reforç per a que qui tinguera interès poder consultar-ho a casa, no? I una vegada més entrar en aquesta roda de consumir valencià a les xarxes socials. I el fet de proposar activitats al centre amb creadors o podcasters per a l'aprenentatge i entreteniment de l'alumnat. Jo, com he mencionat, l'any passat vaig estar a més de 30 instituts, 30 tallers, i en realitat és que vaig trobar una resposta molt bona i de veres necessària. És a dir, vaig anar a 30 centres d'ací de la zona d'Alacant on, a excepció d'Altea i a excepció de Pego i de Mur, la resta sols n'hi havia uno o dos o ningú valencianoparlant en cada classe, no? I per tant jo anava a fer-los veure alguna cosa que no coneixien. Tot el que us estic contant d'ací, que el fet que té sentit en un món tan global com són les xarxes socials difondre continguts per a una població concreta, en una llengua concreta com és la nostra i que es pot trobar allà l'èxit personal, perquè allà he trobat el meu èxit personal i molta gent. Per tant, els mostrava, sense dir-los en cap moment, ni el nombre de seguidors que tenia ni tal, la meva trajectòria, les iniciatives que feia jo, les d'altres companyes, i tot el que hem arribat en aquest sentit a nivell emocional i també a nivell professional i flipaven, no? I hi havia un moment on algú preguntava però quants seguidors tens? I jo dic, quants penseu? 200.000, 500.000, clar, perquè veien coses molt xules i es pensaven que érem aquí uns grandes i dic, si és que no, nada, tinc 1.000, tinc 1.000, tinc 2.000, tinc 3.000, és a dir, es poden fer coses superxules sense ser ningú en aquest sentit, no? Però sense ser ningú a nivell global, però sent molt més a nivell més local, no? Per tant, això, el fet de mostrar-los aquesta realitat vas notar que va agradar molt. Jo, per almenys, per la meva banda vaig quedar super satisfet i jo notava això que sempre ens diuen els professors de des d'ací es veu tot, es veu qui xerra i no sé... Doncs és veritat, però també m'adonava de quan connectava cadascú i de quan havia de mirar a uno perquè no m'estava connectant i de quan... no sé quant,
Me fixava tot, no? És veritat. I notava, no?, com anava connectant amb els alumnes, siguera del poble que siguera, i tinguera les idees que tinguera. També notava, és el típic que ja entrava... Valencià, com que valencià, no? Entrava, però aconseguís trencar-li el molde, saps? I jo, m'excitava, me tornava loco ahí. Perquè li estàs mostrant algo guai, i les xarxes socials, no? I el fet de que fora en valencià, com que se li oblidava en el sentit que no tenien aquest autodiu, aquesta barrera, la trencava ells mateixa, no? Aquesta barrera. Per tant, crec que fer veure aquesta realitat ha sigut molt positiu, tant per a mi com per a tot l'alumnat, i aquest any intentaré també dur endavant amb el temps que tinc la carrera, no? Jo, per l'experiència que he tingut, crec que són les propostes que més valor podrien tindre l'aula i això, servir per a fomentar un oci en valencià, per a que vegin que el valencià no sols és una assignatura de classe, com em passa en molts centres, i que li troben aquesta vessant útil, aquesta vessant d'ús del valencià en tots els àmbits, inclús el digital, no? I vosaltres vos pregunteu, professorat, alguna vegada heu utilitzat continguts o no s'ho heu plantejat fins ara? Cero patatero? Tu sí, per ahí? Sí? Va, bien, molt bé. Pues no res, pues espero que en aquest sentit, aquestes propostes pues hagin fet una idea i també dir-vos que com a poblet i com a jo mateixa estic superobert a que m'escrigueu per a, en aquest sentit, me proposar. Aitor, mira, vull fer alguna cosa d'aquest estil però no sé què. O vull trobar electrificadores per a presentar per a una medicina. Doncs escriviu-nos. O al correu de Poblet o al meu, que me'n faig a contestar jo igualment. No seré jo. Perquè estic obert a això, és a dir, en Poblet i jo mateix intentem donar aquest servei comunitari, no? És a dir, Poblet és el projecte més comunitari que he fet i que faré mai i l'única intenció que tinc amb ells és això, donar visibilitat als creadors i remar cap a aquesta professionalització, cap a d'aquest sector, per a crear les bases per a fer créixer aquesta indústria. Per tant, jo obertíssim a que quan tenim qualsevol idea, quan tenim qualsevol iniciativa que no sabeu com dur a terme o tal, i en aquest sentit, que m'escrigueu i veiem com fer-la. I no res, que aquestes són les meves xarxes socials i per si me voleu escriure qualsevol dia i que gràcies i si teniu algun dubte doncs obrim un torn de micròfons i ja veurem què penseu. Tenim temps per a fer-li preguntes. No sé si hi ha alguna pregunta a la sala. Comencem per la sala i després si hi ha preguntes al xat les plantegem també. Bon dia. Bé, m'ha encantat la teva exposició, considero que tot has encertat. I el que has anomenat, anava a preguntar-ho ja des del principi, el registre, no? Perquè jo moltes vegades amb companys que estic en la Cambra Fotuda o ara també que està fent-se molt conegut en ese d'allà, el xic de Alegria del Poble. Sí, l'Alegria del Poble. I em diuen, però és que parlen, que no, que així no podem. I jo dic, però és millor que vegin aquesta espontaneïtat de solar, és com es parla després per classe. És que també això no et fixes en un castellà que fa un vídeo si està parlant correctament o no, i perquè en el valencià només hem de fer-ho quan siga correctament. Això es volia preguntar-te, però ho has contestat. Jo crec que d'aquesta banda és això, la positivitat de que siga, per una banda, el fet que arribi de valencià siga una forma més estàndard o menys, jo crec que és positiu. A partir d'ahí, si l'alumne de veres comença a tenir interès, la seva única font de rebre valencià no serà Cambra Fotuda o serà l'Alegria del Poble. Ja començarà o a consumir altres continguts que puguen ser més formals o a veure-li més interès a l'assignatura valencià o de veres voler formar-se. Exactament, jo us dic, quan vulgueu aprendre, estan aquestes pàgines, que hi ha un descontingut oficial, i quan vulgueu divertir-vos, estan aquestes altres. I pense que és com que hem de veure les dues i veure-ho positiu, i jo sóc feliç molt per això, que ja ho havia contestat abans, però moltes gràcies. Gràcies. Hi ha més preguntes per així? Bon dia, Aitor. En primer lloc, enhorabona per la feina que fas, pel friquisme que has dit de les dades, pel positivisme que transmets, no? La maduresa que tens gent en discurs i sobretot per la proactivitat. I això heu creat aquesta col·lectivitat de comunitat. I aprofitant que comentaves això que avui hi havia una trobada a Palma
la Ferrada i que crec que l'any passat ja va passar també una trobada semblant. Quina comunitat hi ha en la resta de la comunitat que vam parlar de creadors, per una banda, i quina sensació teniu dades també de seguidors que vos seguisquen als creadors valencians des de més enllà del País Valencià? Doncs primer, la trobada és algo genial, és veritat, l'any passat es va fer, va ser per iniciativa de Política Lingüística Valenciana, Catalana i Balear. Això va ser com una primera prova on es van fer unes jornades on era com per a fer-nos nex i unir-nos i conèixer-nos un poquet, i sí va començar a servir per a teixir ponts, hi ha iniciat col·laboracions com de Parquineo amb les de Gent de Merda, si no m'enganya, que han estat col·laborant i de més, però sí que és veritat, i això ho hem comentat, d'una banda, clar, quan ens coneguem en aquest terreny, és que la presencialitat és clau. En un món digital, no? La presencialitat és clau i per això intentem aquestes formacions, aquestes trobades, sigui com sigui, perquè de veres, tot i que en el propi acte no estiguem parlant de creació, serveix moltíssim. Per fer un exemple i poc formal, la primera trobada de creadors en valencià va ser alquilar una casa i estar un dia de festa. Parlarem de creació? No. Va servir una barbaritat, perquè així anem allà tot el món haver conegut a tanta gent i compartir aquestes inquietuds, no? Per tant, aquestes trobades molt bé, i aquest any no és de política lingüística, sinó és d'altres bandes organitzades, però està molt millor organitzada perquè n'hi ha trobat coses molt interessants. La trobada, i per la pregunta que feies, creadors puntuals són els que col·laboren, és a dir, és veritat que la distància fa que moltes vegades no ens arribem a fixar més enllà del que tenim ací, i on connectem, mira, torna a ser Twitch l'exemple. Twitch hi ha molts streamers catalans i això ha fet que també col·laborem prou en iniciatives, i en aquesta xarxa jo sí que he notat més aquesta cooperativitat, però perquè també al final molt dels continguts que fem són de jocs online, per tant compartim, i per tant altre tipus de continguts no és tan fàcil que col·laboren gent de distints territoris. I seguidors, sí, jo de fet crec que la tercera o quarta població de gent que ve més segueix crec que era de Barcelona, i jo poc, n'hi ha altres creadors que sí que tenen més i n'hi ha altres que menys, està clar. Però sí que comença a donar un poc comença a trencar-se un poquet ahí. Sí que és veritat que a les Illes és més difícil, a les Illes n'hi ha molt poc creador, està difícil, perquè ho parlava Antoni Laguna, crec que es diu, que és d'allí, pot ser més complicat, però també estan un poc en la tasca de veure com ho fomenten. En aquest sentit, en Catalunya doncs, té moltes star sisters, té moltes figures creades i referencials que també ara treballen als mitjans de comunicació i per tant estan creant una força potent. Però d'igual manera n'hi ha tota aquesta base de creadors, streamers que poc anem col·laborant, però no és tant, sobretot en el que se col·labora és en el terreny online com Twitch, pel tipus de motiu que fem, que és més fàcil ajuntar-nos que no en altres continguts que són més presencials. L'enhorabona també per la tasca que fas fora i pel que has fet així. Era un poc seguint en la línia del que dius, Susi, que tinc certes contradiccions, perquè és cert que Aina Montferrer, per exemple, que l'has anomenada, també reivindica molt aquest ús de la llengua en la música urbana, que en totes les llengües és un altre registre. Sí, però és que no és una llengua normal. És que les persones que feu continguts en valencià sou conscients que esteu fent un servei a la llengua. Les persones que fan continguts en altres llengües, les llengües majoritàries, ho fan simplement perquè és la llengua en la que parlen, no es plantegen aquest servei a la llengua. Per tant, sí, és cert que no es pot parlar sempre com si estigués fent classe, perquè us dirigiu a un altre públic, però fa 2 setmanes també parlaven de totes aquestes interferències del castellà quan es fan les bromes i no sé, això també fins a quin punt afavoreix, perquè després ja és si ho ha dit cabra fotuda, si ho ha dit lletí, són models al cap i a la fi. Per tant, no sé on està el terme mitjà així que es podria trobar. Sí, perquè malauradament això és una llengua minoritzada i esteu fent un servei. Al final, és veritat,
me subscric a tot el que has dit. Recordar que al final el 99,9% dels creadors que hi ha en valencià ho fan per voluntat pròpia, no? És a dir, pot ser demà Maria Marina es farta i deixa fer vídeos i de repente una referent menys, no? Per tant, en aquest sentit, els que fan contingut en valencià són conscients que ho fan en valencià i uns menys i altres menys, però són conscients de la responsabilitat que implica, però alguns, doncs, donen més importància a aquesta càrrega de contingut lingüístic que volen fer i altres es centren més en el pur entreteniment del contingut sense parar atenció a aquests detalls. També depèn del format, per exemple, en algun vídeo puc soltar alguna espardenya més, però per exemple en registres en escrit, com quan escric a Twitter, quan escric al diari B, quan escric en aquests mitjans, per exemple, sí que és un valencià estàndard i formal. Per tant, clar, és un poc carregar la motxilla de responsabilitats al qui no les ha buscat, al qui al final està fent vídeos i ja és conscient que fer contingut en valencià no és una decisió banal, tot el món és conscient i clar, és carregar una cosa més a la motxilla de responsabilitats. Al final, depèn de cadascú, si es volguera fer un registre concret i insistir molt ahí, doncs haurien d'haver, per exemple, creadors que si al final el seu comedut és fomentar aquest valencià, hauria d'haver alguna institució o alguna que el remunerarà per a que fos possible, igual que el professorat fa una tasca concreta perquè està treballant en això i rep una remuneració per això, al final, clar, igual que jo que sé, cada fotuda li quiere fer una promoció, ha de fer aquesta promoció i ha de fer com li demanen. Això sí, però clar, el seu vídeo és en sentit lliure. Per tant, és apel·lar a la responsabilitat de cadascú i contentar a tots és difícil, però també és tasca de, si vosaltres com a difusores de les vostres aules i les vostres iniciatives de continguts, fomentar-ho, parlem amb un oci responsable. I en aquest sentit, si des de l'aula, per exemple, aneu a recomanar creadors per a que facin una recerca i una exposició, doncs ja filtrar-ho i compartir els que creieu que puguen ser més adients per a fomentar. En primer lloc, te volia demanar disculpes perquè m'interessava molt la presentació i no he pogut arribar a hora arribant al final de tot. T'he vist des de Junant també, de quan jo eixia t'estaves sentant aquí. No, te volia preguntar perquè quan has parlat de Catalunya i has dit hi ha una sèrie de persones que creen continguts que són molt referencials i has tocat un tema que jo crec que és clau i que treballa als mitjans de comunicació. Fa un temps vam fer una recerca sobre YouTube, Instagram i la presència de continguts en català i un dels riscos que vam identificar clarament és com, d'una banda, per als creadors de continguts, la via dels mitjans de comunicació convencionals era una via de professionalització i estabilització econòmica que no poden rebutjar, però nosaltres identificàvem que això el que feia era traure els creadors de continguts de l'espai que consumissin precisament els adolescents i els joves i desnaturalitzar una miqueta la seva funció. És a dir, t'agafen per a donar una pàtina jove a programes de Catalunya Ràdio, de TV3, etc. i estan traient els creadors de Twitch, de TikTok, dels llocs on estan els adolescents i els joves consumint continguts. Aleshores, te volia demanar quina era la teva opinió sobre aquesta qüestió. Doncs això passa en la professionalització dels mitjans de comunicació i en qualsevol professionalització que puguem esperar d'un creador, perquè per el nombre de visites no podem esperar monetitzar dels continguts. És a dir, monetitzar en xarxes socials directament dels seus vídeos has de tenir milions de visites. Ningú les anem a tindre, en aquest sentit. Per tant, totes les nostres tasques de professionalització, si no és quan, que és el més complicat jo crec d'aconseguir, el fet que, per exemple, si el mitjà de comunicació, en lloc d'entendre que el millor és, en lloc d'agarrar-ho i portar de mitjà, potenciar el seu espai i donar recursos per als seus vídeos, vagin més enllà, això seria l'única via per la qual la professionalització no afectaria el temps de creació. Però jo, per exemple, al estar fent 30 tallers en instituts, al estar duent pobletes, no sé quantos, m'ha fet que, per exemple, no pugi vídeos a YouTube durant un al mes o en sort i no faig directes a Twitch totes les setmanes com a mi m'agrada. Però, ja dic, per si jo per mitjans de comunicació, però qualsevol altra professionalització, perquè al final trobem una remuneració indirecta, és a dir, de la nostra tasca. Per què és això? Perquè diguem que les nostres xarxes són l'espai on ens donem a conèixer i on la gent ens troba per els nostres continguts, però per el que ens criden, és per a vindre a fer aquesta ponència, per a vindre als instituts a fer xerrades, o per a, jo què sé,
apunta a l'esquad a fer vídeos, per tant és una remuneració directa i això pues, implica, a mi m'encantaria fer molts vídeos tots els dies, però no trobo aquest temps. Per tant, és saber combinar-ho en poder sobreviure, no tornar-te boig i seguir tenint aquesta il·lusió de poder seguir endavant les teves iniciatives. Jo, per exemple, jo ara soc molt conscient que YouTube és la xarxa que menys em dona per a professionalitzar-me, perquè no dona les visites i seguidors que te demana qualsevol per a fer un vídeo promocional, per exemple, però a mi m'agrada fer vídeos a YouTube, saps? Aleshores, jo els faig. I jo ho faig perquè a mi me plena i ja quan el puig me té igual les visites o tal. Per tant, saber gestionar el temps per a, en la mesura del possible, poder sobreviure i seguir fent allò que m'agrada. Bé, per a no acumular retard, el que farem serà plantejar ja les preguntes que hi ha al xat. Bé, al xat, Marc Candela diu: què opinen de la prohibició de l'ús del mòbil en els centres escolars? Limitaria el treball a les aules sobre els continguts que has comentat? I després també hi ha persones que han dit que ets un referent i et donen l'enhorabona. Primer de tot, gràcies. Vaya tema, me posa sobre la taula, no? El mòbil i jo crec que com les xarxes socials i com internet té els seus usos bons i els seus usos roïns, no? Al final, per molt que puguem intentar incidir en que facin un bon ús, jo també, jo estic en classe a la universitat i estic en el portàtil plenament a punts i de sobte entre a veure què m'animaria mantenir el WhatsApp, i entre a Twitter i pot ser que la classe no l'estic entenent, però és que realment tampoc l'estic entenent, no? Per tant, és difícil tindre un ús idíl·lic responsable de tots els mitjans als que podem arribar. El tema de la prohibició, doncs clar, si prohibim que duguen els mòbils als instituts, per una banda guanyem que sabem que no van a fer res d'aquest tipus de tal. D'altra banda, perdem en que si algun dia ho volem utilitzar com a ferramenta per als bons usos que pot tindre, doncs ahí perdem, no? Pot ser que si es prevenen les activitats que es puguen arribar a fer, doncs dir aquests dies sí, altres dies no, però és difícil escapar i al final, tot i que sigui prohibit, el xaval que vol dur el mòbil a classe el va dur. I va estar jugant a Clash Royale, si vol, no? I ja se'l llevaràs si el pilles. Però en aquest sentit és un poc difícil. I les prohibicions creen aquest efecte rebot, no? Moltes vegades. Doncs jo crec que, més que prohibir o no prohibir, incidir en fomentar aquesta responsabilitat, això és responsable, és dir, que al final cadascú és un poc, malauradament, en aquest sentit, fer lliure de donar-li l'ús que considera. Molt bé. Simplement per acabar, t'agraïs de veritat la teva intervenció en aquest curs, que hagis vingut per segona vegada, que hagis renunciat a aquest viatge pagat que tenies. Simplement per lligar a la resta de les contribucions que s'han fet durant aquest curs, fixeu-vos punts en comú, per exemple, en la intervenció de Pau Lavazos o de Moisés Vizcaíno, i en el cas de tot també. Al final és una tasca molt vocacional, que naix del compromís personal, de les hores que no tenen, per a dur avant el primer i únic mitjà íntegrament en valencià a l'estat al conjunt del país, o per a dur avant un projecte musical, o per a dur avant... M'explique? Això ens genera reaccions ambivalents. D'una banda, encoratja veure que hi ha gent més jove que nosaltres que estira al carro, que així hi ha futur encara. També la iniciativa que ens donava Lluís Català. Això d'una banda, però també de l'altra, que la persona que ha de monitoritzar com està el món de les xarxes socials en català o en valencià siga un estudiant de grau, perquè no ho oblideu, aquesta persona que és tan professional és un estudiant de grau, que està preparant el seu projecte de TFG. Que siga aquesta persona i no una institució qui fa això, doncs la veritat és que em preocupa una mica, perquè així tenim el futur, d'acord, dels usos de la llengua. Que aquest estudi que ens ha mostrat l'haig de fer, fixeu-vos, jo crec que no és una cosa gratuïta, que les dades eren d'agost de l'any passat a agost d'enguany. Deu ser perquè a l'agost és quan s'ha acabat el curs i tens temps de fer aquestes coses. Ho dic en el sentit que és el temps extra, el temps que altres dedicaríem a altres coses, el que ha de dedicar a fer aquesta monitorització que no hauria d'estar deixada al voluntarisme, trobo. Per tant, ja dic que en general dona una reacció ambivalent, però sobretot el que em desperta és una admiració cap a la tasca que diu davant. I fixeu-vos que una persona amb un discurs
molt sòlid. No li he llançat cap pregunta que no tingui d'allà reflexionada. I això és una cosa que t'hem d'agrair. Per tant, insistir en l'agraïment i en l'admiració. I això que dius també, ha estat graciós que Isquera ha esmentat el sector cafè que va vendre el passat, perquè és que al començament del curs ja mirava que encara queda la taca d'aquell pòsit rosa que fan dur i van barrejar la Isquera, doncs quedarà per sempre més el record inesborrable a la taula del curs de Solingüística a la Moció de la visita del sector cafè. Doncs molt bé, doncs quedem-nos amb aquest missatge d'esperança. Moltes gràcies a tots. Gràcies.